Castelló de la Plana, l'espai d'art contemporani convida a reflexionar sobre la vida en l'entorn natural i rural amb l'exposició Biolectures. Es tracta d'una mirada artística que ens endinsa en la crua realitat d'una manera de viure en perill d'extinció i on el despoblament pren un protagonisme especial. Fusta, pinassa, plomes o cotó són alguns dels materials que utilitza l'exposició Biolectures per a parlar-nos de l'entorn natural i rural. Una mirada multidisciplinar, sincera i crua d'este mode de vida en perill per l'auge del món urbà. Tenim un ideal bucòlic del món natural i rural i no és la realitat. En aquesta província, la de Castelló, precisament estem en un alt risc de despoblació del món rural. 6 artistes mostren una estètica divulgativa que trasllada a la comunitat urbana els coneixements del món rural. El diálogo con el territorio, con sus materiales, sus elementos, sus habitantes y agentes y sus energías. Un diàleg del qual també s'extrauen reflexions sobre qüestions inherents a la pròpia vida i que sovint ignorem, com la mort o el patiment. Parle molt del dolor, del sofriment, de la natura com ixe niu acollidor d'agulles. És la canya com a metàfora de les agulles. Al fi i al cap som natura, som pols d'estels. Biolectures es pot visitar a l'Espai d'Art Contemporani de Castelló de la Plana fins al pròxim 13 de juny.